Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Efectivament, no som Maria del Carmen Sastre, som en Joan Pons Torres, vicepresident de la Fundació. Per tant, primer de tot, donar les gràcies al Consell de Mallorca per deixar-nos intervenir en el ple d'avui a la Fundació Jaume III. Com vostès sabran, o com la majoria saben, la Fundació va néixer a finals de 2013 amb un objectiu clar i llampant: defensar, protegir i dignificar el mallorquí. Per això, ens interessen totes les iniciatives, venguin d'on venguin i tinguin el color que tinguin, encaminades a la promoció de la nostra llengua. Ens ha cridat especialment l'atenció la moció del senyor Toni Pastor, portaveu del grup del PI, per la defensa, protecció i promoció de la llengua catalana. Per començar, li diré que ens agrada molt l'argumentari basat en la Declaració Universal dels Drets Lingüístics. Xerra de la diversitat lingüística del planeta, que està greument amenaçada, dels factors que amenacen la supervivència d'aquesta diversitat lingüística i de les llengües minoritàries o, com és cas de la nostra, minoritzades. I també ens ha agradat molt que el PI parli d'un model de diversitat lingüística que superi tendències homogeneitzadores. En fi, qualsevol diria que vostès s'han fet simpatitzants de la Fundació, que d'ençà de 2013 reivindicam un model de llengua plural que tingui en compte la riquesa lingüística balear, que són les nostres modalitats. I m'ha agradat també l'exemple del patró de les 3 generacions, que significa que als Estats Units el castellà s'ha perd a la segona o la tercera generació perquè els nets dels immigrants acaben parlant només l'anglès. Ho diré alt i clar. A la Fundació tampoc volem que això passi a Mallorca. Amb el qual estem ben d'acord amb vostès. També ens preocupa que les noves generacions xerrin cada vegada, no és que xerrin més en castellà, és que només xerrin en castellà, això és el que ens preocupa, i que els fills dels nouvinguts que venen a les nostres illes passin olímpicament del mallorquí i directament se passin a xerrar en castellà. Es ve, i sobretot passa també a ciutat, que els fills o nets de molt de mallorquins que a casa seva havien parlat el mallorquí tota la vida, ara s'estan passant en el castellà, i no només això, sinó que ja calculs directament els seus nets ni saben xerrar el mallorquí. Tenen tota la raó. Però és que saben què passa també, senyors del PI? Que el patró de les 3 generacions ja s'està donant també a Mallorca, i no s'està donant només per mort del castellà. Està passant perquè els nets, a dia d'avui ara, són els que corregeixen els seus padrins. No? És a dir, i per què? Perquè els padrins no xerren el català que t'ensenyen a les escoles. Està passant perquè els al·lots ja no diuen jo som, ara diuen jo soc. Ja no t'hi surten mostatxos, ara t'hi surten bigotis. Ja no diuen si jo t'estimàs, ara el 90% dels al·lots joves diuen si jo t'estimés. El 90% ja avui en dia ni pronuncien tenc que cridar-lo. No, ja directament diuen cridar-lo o que alguns trucar-lo. I perquè, podríem posar exemples fins demà, ja els al·lots ja no són fadrins, ara són solters. I això són només uns pocs exemples de la realitat lingüística que està passant a Mallorca i també a les altres illes. Amb una paraula, com deia a Menorca, de cada bugada per damunt llençol. I creiem que això també, aquesta degradació del mallorquí, hi estan contribuint tant els que miren cap a una altra banda com en els que defensam els mallorquí ens acusen d'anticatalanistes, de castellanistes, etc. La realitat és que el mallorquí s'està degradant i això no està passant només pel castellà, sinó també per mort del català estàndard que s'està ensenyant a dia d'avui a les escoles. Senyor Pastor, vostè cita amb molt bon criteri l'article 4 de l'Estatut d'Autonomia, evidentment, però el curiós és que se n'oblida de l'article 35, que també ens reclama a vostès que les modalitats insulars del català de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera seran objecte d'especial estudi i protecció sense perjudici de la unitat de la llengua. Exactament el mateix diu la llei de normalització lingüística, a la que també fa referència, i el decret de mínims. Però és que també fa referència a les nostres modalitats l'article 3 de la Constitució espanyola, també ens empara la llei de salvaguàrdia del patrimoni cultural i immaterial i, molt especialment, i llegiré breument, el Real Decret 2193 de 1979 de 7 de setembre, por el que se regula la incorporación al sistema de enseñanza en las Islas Baleares de las modalidades insulares de la lengua catalana y de la cultura a la que han dado lugar. En las Islas Baleares es tradicional y normal el uso cotidiano entre sus habitantes del mallorquín, menorquín e ibicenco. Modalidades de la lengua catalana y la cultura que llevan implícita es de una importancia tal que el permanecer sin concederle la debida protección, en referencia a su moció, prevista en el artículo 3 de la Constitución española, llevaría consigo mismo privar a los ciudadanos del archipiélago balear del acceso a su literatura y finalmente a la cultura que les és pròpia. Per tant, i ja per acabar, d'acord amb tota aquesta legislació vigent, que no només empara la nostra reivindicació, la nostra petició, sinó que els mana a vostès, com a servidors públics d'aquesta terra, complint la protecció, promoció i estudi de les nostres modalitats insulars,
Des de la Fundació demanam en el grup del PI que modifiqui aquesta moció que presenten avui i que allà on parla de defensar, protegir i promocionar la llengua catalana pròpia de les Illes Balears, simplement afegisqui en les modalitats insulars del català de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Perquè, com va dir Nabel Matutes en el debat del projecte de l'Estatut d'Autonomia, la qüestió de fons no és si xerram o no català, sinó si defensam o no les nostres peculiaritats i modalitats insulars. I ara jo crec que tenen tots vostès l'oportunitat de demostrar si verdaderament defensen o no la llengua de Mallorca, que és el mallorquí. Moltes gràcies. D'acord, i crec i entenc que la gent, en aquest cas de la Fundació Jaume de és el que ens ha demanat, i és per això que creiem que també arribar a un acord avui, me creguin, avui, en la Fundació Jaume III, poder arribar a un acord lingüístic, jo crec que seria una cosa bona i positiva. I és per això que els demanen els altres grups que han manifestat el seu vot a vot, si estarien d'acord. Moltes gràcies. En tot cas, passam a votar la moció en els termes... Els termes afegint l'article 35, si volen el 36 i si volen el 37, l'article següent, sempre que sigui estatut d'autonomia. Literals. Literals. 35, 36, 37, cap problema ni un. Estan escrits, i a més jo crec que el doble ja compliment les persones que m'ho dediquem a la vida pública, compleix l'estatut. Exacte. Perdó, 34, 35, 36 i 37, de forma literal. Molt bé. Molt bé. Passam a votació, per tant, en l'esmena incorporada a petició del Partit Popular. Vots a favor? Vots en contra? No, espera, que n'hi havia tots els vots en contra. Abstencions? No n'hi ha, no es veurà. Secretari. 30 vots a favor i 2 en contra.